Hola, nens i nenes de Blanes. Soc la pallassa Bleda. Hola, què tal? Estic tan contenta de ser aquí a la biblioteca. Mira, he fet la sessió per molts poquets nens, però com que l'hem gravat, la podeu veure tots vosaltres. És una sessió mini Bleda pels més petits de la casa, que per mi són els més grans. Cric-crac, cric-crac, cric-crac. Cric-crac, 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 cric-crac. Cric-crac, cric-crac. Ara arribo, cric-crac, cric-crac. Ara arribo. Cric-crac. Cric-crac, cric-crac. Ara arribo, cric-crac, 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 ja soc aquí. Cric-crac, ara arribo, cric-crac, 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 ja soc aquí. Cric-crac, cric-crac, cric-crac. Què fas? El que vols? Quieta!
Vine cap aquí! Oi, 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 oi! Vine cap aquí! Oi, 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 oi! Ja està fet, barret! Ai, aquest barret fa el que vol! Ha! La bleda! Oh! Un altre cop! Macachi! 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 La bleda! Altre cop! Cachi! Ja està fet! Barret al cap! El barret i la bufeta fan el que els hi dóna la gana. Ja està fet. Soc la pallassa Bleda. Bien! I aquest és el meu camí. Tirorí, tirorà. Mira, volta, faig camí així. I això. Així. I això. És el meu camí. Tirorí, tirorà. En el meu camí, un dia, em vaig trobar un cargol. Un cargol! Un cargol com ara aquest. Mira, guaita. El cargol. Oh! Cargol treu banya, puja a la muntanya. Cargol rubí, puja al muntanyi. Cargol treu banya, puja a la muntanya. Cargol treu vi, puja al muntanyi. El cargol cargolet va pujar les meves fulles i encantaven les fulles dels arbres, les fulles de les plantes, totes les fulles. Menjava fulles, ballava amb les fulles. Oi, com li agradaven les fulles? El cargol cargolet. Un dia va tenir molt mal de panxa. Ulala! Sí! Tu, tens mal de panxa? Sí, molt mal de panxa. On és la panxa? Aquí. Oh, que mal de panxa. Jo li vaig dir, escolta, hauràs d'anar a veure on surt el sol. Allà hi ha l'herba de punyol i t'ajudarà molt pel mal de panxa. Així que el cargol cargolet va anar a veure on surt el sol i allà hi hauria l'herba de punyol. I se'n va anar on surt el sol, catacric, catacrac, catacric, catacrac. Ja sabeu que els cargols van molt a poc, que sí? Catacric, catacrac, catacric, catacrac, catacric, catacrac. Oh! Quin mal de panxa! Enmig del camí. Vinga, que ja queda poc, cargol. Has d'anar a veure on surt el sol. Catacric, catacrac, catacric, catacrac. Allà trobaràs l'herba de punyol. Catacric, catacrac, catacric, catacrac, catacric, catacrac, catacric, catacrac, catacric. Camina que caminaràs. Oh! Quin mal de panxa! A veure si trobo l'herba de punyol. Catacric, catacrac, catacric, catacrac, catacric, catacrac. Oita, l'herbeta de punyol. Catacric, catacrac, catacric, catacrac, catacric, catacrac, catacric, catacrac, catacric, catacrac, catacric, catacrac, catacric. Finalment, el cargol
va arribar a veure d'on surt el sol i allà hi havia l'herba de poliol. Catacric, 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 i va començar a estivar, estivaràs l'herba de poliol. A veure com estivem nosaltres també. Nyeca, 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 nyeca. Però sol no podia. No podia estivar l'herba de poliol. No podia tot solet. Així que per allà va aparèixer Goita. Va aparèixer una aranyeta xica. Mira l'aranyeta xica, amb les seves potetes, mira! L'aranyeta xica puja a la teulada, quan arriba rellisca i cau a terra. Ja surt el sol i fa fora la pluja, ja surt el sol i la pluja se'n va. L'aranyeta xica va veure el cargol que tibava l'herba de poliol i ella va dir: no et preocupis, cargol, jo t'ajudaré a estivar l'herba de poliol. I l'aranyeta va agafar la cua del cargol i va començar a tibar. 1, 2 i 3, ja! Nyec! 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 Oh! Però els dos no podien! Oh! No podien estivar l'herba de poliol! Com ho farem, això? Com ho farem? Ai, ai, ai! Per allà va aparèixer un altre animaló. Goita, goita, la Marieta. Marieta, vola, vola, tu que portes camisola. Si m'ensenyes el camí del zen et donaré pa i mel. Marieta, vola, vola, tu que portes camisola. Si m'ensenyes el camí del cel et donaré pa i mel. La Marieta va veure l'aranyeta que tibava de la cua del cargol. No us preocupeu, jo us ajudaré, va dir la Marieta. Sí, i la Marieta va tibar de la pota de l'aranyeta. Mira, mira com tiba la Marieta. I els tres van començar a tibar l'herba de poliol. A la 1, a les 2 i a les 3. Nyec! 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 Oh no! Però no podia! Ai! Ai, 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 ai! Ai! No podia estivar l'herba de poliol! Oh! I ara què farien? I eren 3 animals i no podien. Què farien? Què farien? Veig un altre animal. Mireu, és un escarabat. Escarabat, pum, pum, posa-hi-oli, escarabat, pum, pum, posa-hi oli en el llum. Escarabat, bum, bum, posa-hi oli, escarabat, bum, bum, posa-hi oli en el llum. L'escarabat va veure el cargol, l'aranyeta i la Marieta que tibaven de l'herba de poliol. La la! I li va dir al cargol: no tibis pas de l'herbeta. No, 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 no. No! Has d'anar amb la mare. Ves que va amb la mare. Goita, goita, goita. I a l'escarabat els hi va dir a veure si volien que els ajudés. I el
cargol va dir que sí. I goita, goita. Aquí tenim l'escarbat que tiba de la poteta de la Marieta de la poteta de l'Aranyeta i l'Aranyeta del cargol. I 1, 2, 3 i... nyec! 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 Oh, però no podia! No podia! No podia! No podia tibar de l'herba de Bunyol! Com ho farien? Ja eren 4 animals i no podien. Per sort, per allà va aparèixer una mosca. Com fan les mosques? Com fan les mosques? Mireu, la mosca. Una mosca volava per la llum, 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 i la llum es va apagar. I la pobra mosca es va quedar a la fosca, i la pobra mosca no va saber volar. La mosca. La mosca, la mosca, la mosca. La mosca, la mosca, la mosca. Mira, quants animals intentant arrencar l'herba de Bunyol! Vaig ajudar! Goita, tu, qui hi havia? El cargol, l'Aranyeta, l'escarbat i la mosca. Anem a tirar tots junts l'herba de Bunyol. A la 1, a la 2, a les 3, a les 4 i zacat! Vam treure l'herba de Bunyol. Goita! L'herba de Bunyol del cargol que tenia mal de panxa! Un aplaudiment, no? Que hem tret l'herba? Bravo! I ara amb aquesta herbeta fem una tileta i el cargol se la va veure, glup, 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 i va desaparèixer el mal de panxa. Saludem en el cargol, arrencant l'herba, ajudem en el cargol, arrencant l'herba de Bunyol. Ha tingut un mal de panxa, en anar a veure, ha tingut un mal de panxa, en anar a veure com surt el sol. I així va ser com el cargol cargolet li va desaparèixer el mal de panxa. Aigua! I mira, Goita, que de tots els seus amics, mira, Goita, quants amics va tenir. Molts amics. L'Aranyeta, la Marieta, l'escarbat i la mosca. Una vegada, en el meu camí, hi havia una mosca mosquitera, mosca, patanera, mira, Goita, que es va posar a sobre el nas de l'Esvergínia. Oh, sí. Mira la mosca patanera. On està? Aquí, la mosca patanera surt d'aquí. La mosca patanera es va posar el nas de l'Esvergínia. La mosca patanera al nas de l'Esvergínia. I l'Esvergínia va dir, sisplau, em pots ajudar a treure'm aquesta mosca patanera? Ho vaig intentar, vaig bufar, però la mosca patanera no marxava. Vaig ventar, però la mosca patanera no marxava. Com
com ho podria fer perquè aquesta mosca patanera marxés del nas de l'Esvergínia. Una mosca volava per la llum, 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 i la llum es va apagar. I la pobra mosca es va quedar a les fosques. I la pobra mosca no va poder volar. És això el que vaig fer. Vaig tancar el llum i la mosca patanera, com que no sabia on anava i on venia, se'n va anar del nas de l'Esvergínia. I l'Esvergínia va tornar a ser una Esvergínia tranquil·la. On teniu el nas, vosaltres? Aquí, Nas, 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 nasarró. Nas, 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 nasarró. I aquí? Oh, la, la. Mira! N'hi ha un que és molt petit. Esquifit. Petit, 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 que segur que el coneixeu. És tan petit com un tap. Mireu, un tap petit, petit. No és un tap de bassa, és un tap de suro. És tan petit que li diuen Patufet. Coneixeu la història d'en Patufet? En Patufet que canta la cançó de Patim, patam, patum, homes i dones del Catret. Patim, patam, patum, no trepitgeu el Patufet. Patim, patam, patum, homes i dones del Catret. Patim, patam, patum, no trepitgeu el Patufet. En Patufet era tan petit, que no se'l veia. No el veia ningú. I la seva mare tenia molta por del que el trepitgessin. Per això ell sempre cantava la cançó del Patufet. A veure si m'ajudeu a cantar la cançó. Patim, patam, patum, homes i dones del Catret. Patim, patam, patum, no trepitgeu el Patufet. Patim, patam, patum, homes i dones del Catret. Patim, patam, patum, no trepitgeu el Patufet. Però un dia, en Patufet va anar a portar menjar al seu pare que treballava a l'hort. La seva mare li va dir que no, que era molt petit. Però ell era molt tossut i volia anar a portar-li el berenar al pare. Així que va anar cap a l'hort a portar-li el berenar. Però la seva mare li va dir, sobretot, canta la cançó del Patim, patam, patum. No pateixis, mare, ja cantaré la cançó del Patim, patam, patum. I així va ser com va anar a portar-li el berenar al seu pare. Això sí, cantant la cançó. Patim, patam, patum, homes i dones del Catret. Patim, patam, patum, no trepitgeu el Patufet. Però a mig camí, amics meus, va començar a ploure. A veure, ajudeu-me a fer així. Ui, quan plou! Ui, quan plou! El pobre Patufet va haver d'amagar-se a sota una col. Com que no tinc col, m'amagaré a dins la butxaca. Amics meus, que va aparèixer un bou. Va aparèixer un bou així de gros
I quan va veure aquella col que estava dintre la butxaca... Amics meus, mira goita com se'l menja la col i en Patufet. Es va menjar la col i dins de la col que hi havia? En Patufet! Va quedar tan tip que es va quedar ben adormit. Amb aquestes que el seu pare i la seva mare no havia tornat en Patufet i el buscaven per tot arreu. Patufet! On ets? A veure les orelles! Així les orelles! A veure si sentim en Patufet. No hi és. A veure aquí sota. Patufet! On ets? Les orelles? No hi és pas. A veure si sentim. Patufet! On ets? Les orelles? No hi és pas. A les llibres. Patufet! On ets? Orelles? No hi és pas. Cargol, has vist en Patufet? No, no, no. Aranyeta, has vist en Patufet? No, no, no. Marieta, has vist en Patufet? No, no, no. Escarbat, has vist en Patufet? No, no, no. Potser Patufet. Patufet! On ets? No, no, no. Patufet! On ets? No, no, no. Catxindé no entén en Patufet. Tot el dia buscant en Patufet. Tot el... A on? Està per aquí? Patufet! On ets? No hi és? No hi ha manera. On culleres és en Patufet? Goita, goita, cada cop i volta, cridant, cridant. Patufet! On ets? Van sentir. A la panxa del bou, que no hi neva ni plou. A la panxa del bou, heu sentit? A la panxa del bou, que no hi neva ni plou. Goita, deu ser que no hi bou. I goita tocar amb unes tisores? No, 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 amb unes tisores no, que li faràs mal al bou. Bèstia, amb unes tisores no. Mira, li donarem força a menjar al bou perquè faci un bon pet. Què dius? Un bon pet? Sí. I així que li van donar patates, pastanaga, coliflor, tomàquet. Què us agrada a vosaltres? A veure, arròs. Ui, sí. Què us agrada més? Cacauets. Sí. Xocolata. Galetes. Ai, en Patufet, com menjava. Fins que al final el bou, cada vegada més gros, va fer un pet. Un pet! Quina pudor! I del pet va sortir en Patufet! Goita! Patim, patam, patum, homes i dones al caprer. Patim, patam, patum, no trepitgeu el Patufet. Conte contat, conte explicat, en Patufet. En Patufet, el més petit, com vosaltres. Espero que els contes us hagin agradat. Són contes per petits que són
per mi, els més grans. Contes explicats, contes per aportar. Adéu-siau. La Bleda! La pallassa Bleda! Vaig a posar-me el barret davant de tots vostès. On tens el barret? El barret! Molt bé! Barret, barret. Vaig a posar-me la bufanda. La bufanda. Quieta, Quieta, t'ha dit que bufanda. A veure... Voltes, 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 voltes... Ai! La llum! Mosca! Mosca! Una mosca volava per la llum. Ah, és aquí. Quin susto! Pensava que havíeu marxat, quedat a les fosques. Cargol treu banya, puja a la muntanya. Adéu, adéu, a descansar. Adéu, Cargol. Adéu. Oh, aranyeta xica, baixa de la teulada. Adéu. Adéu, aranyeta xica. Marieta, vola. Vola cap a casa, que ja és tard i vol fer ploure. Ah, l'escarbat bum-bum. Ves al teu racó a escarbar bum-bum i no fugis. Escarbar bum-bum. Molt bé. I goita tu, que ens diem adéu-siau. Adéu, adéu, adéu-siau. Adéu, adéu i moltes gràcies. Adéu, adéu, adéu-siau. Adéu, adéu, fins molt aviat. Adéu, adéu i moltes gràcies. Adéu, adéu, fins ben aviat. Adéu, adéu i moltes gràcies. Adéu, adéu, fins molt aviat. Adéu-siau. Ja està. Ja us he